Aquest matí han arribat els jugadors del Barça a Barcelona després d'eliminar ahir la Reial Societat de la Copa. Aquí veiem l'arribada a l'aeroport del Prat enregistrada pel diari Esport. Els jugadors s'han dirigit directament a la ciutat esportiva per fer una sessió d'entrenament i Neymar ha treballat amb el grup. Antonio Orozco ha assistit a la sessió i s'ha fet unes fotografies amb alguns jugadors. Avui les curiositats ens les porta Deportes 4, que van registrar abans del partit d'ahir contra la Reial Societat com Song feia broma tota l'estona amb el barret de Neymar o també amb Alexis a la banqueta. A més, durant el partit van gravar com els descartats van estar tota l'estona menjant pipes a la llotja. El jugador de la Real, Diego Ifrán, avui ha publicat un tuit que diu: "No entenc la mentalitat dels àrbitres de xiular sempre quan tenen dubtes a favor dels mateixos. Tenen por? Estan obligats o és que estan comprats?" Segons ha avançat Catalunya Ràdio, la reunió per decidir la seu de la final de la Copa serà la setmana vinent. També es decidirà si es manté la data del dissabte 19 d'abril. Aquest dissabte el Barça s'enfrontarà al Rayo i Arvilla ha analitzat el moment de Messi. La semana pasada estaban diciendo que no estaba a su mejor nivel y bueno, te cogen un partido y parece que no y te metes 2 goles. Mazinho ha dit a la xarxa ràdio que la feina que fa Rafinha al Celta és per tornar al Barça i que encara té 3 anys de contracte. Aquest diumenge Platini atorgarà el Premi President de la UEFA a Johan Cruyff. Lucas Moura ha penjat aquest vídeo on se'l veu fent abdominals amb Ibra picant-li el ventre amb un bastó, fent una mica com si fos el seu entrenador personal. Demà, com sempre, us esperarem a les 10 de la nit amb un nou Info Barça.